Llavors també les barbaritats les deixem per fer individualment i llavors això no és una acció de grup, no? El grup no ens empara, no és un pastor que porta un ramat, sinó que és cadascú que és conscient del que fa, no? I de creuar quan veiem l'oportunitat, si és que veieu l'oportunitat, no? I una de les idees que m'ajudava molt era fotocòpies que he portat també del contracte d'assegurança d'alguna vivenda. I llavors, bueno, no sé, jo vull fer un petit gest aquí, si voleu repartir les fotocòpies, i algú vol llegir mentre jo faig el petit gest aquest article 13, per exemple, que surt aquí. Jo us ensenyaré una mica algú pot dibuixar, algú podria dibuixar més que per mi, però jo no. Després me'l penjo per mi aquest dibuix, però que ho hagi fet algú, un semàfor en vermell, algú podria dibuixar Sí, jo te'l dibuixo. Sí, tens un llapis vermell aquí. Però només la part vermella o sigui, tot el semàfor? No, el que tu creguis que és el semàfor en vermell per qualsevol habitant que està habitant, vale. Viu en la ciutat. Si algú més en vol fer alguna altra, sempre podem fer el pas de vianants. Moltes gràcies. Crec que es mereix un petit aplaudiment. Sí. Només el vermell, clar. La merda. Clar, llavors jo porto sempre una mascota, no? Per l'acció. Diguem que... Bé, aquí hi ha... Aquí és una formiga. La neteja i diguem que... Bé, aviam si passa el semàfor. Jo li posaré aquí el ninot en vermell. I aquí l'altre. L'ha passat en vermell, per favor. Quan he de llegir això? Ui, apa, tornem-hi. Algú li vol fer un semàfor a veure si el passa o no el passa? El tornem a posar. Exacte, més. Exacte, aviam si aconseguim. Aquí, amb un... Molt bé, molt bé, molt bé. És el vianant. Aquí, no, meca aquesta. Bé, el posem aquí i a veure... Bé, jo crec que es mereix un aplaudiment també a aquest vianant i el dibuix. Ah, clar, jo he vist un cotxe al carrer, avui, mare. No sé. El pessebre. El pessebre. Ara està pensatiu. És molt interessant. Està esperant que fos verd. Exacte. Doncs bé, jo crec que... Sí, dic. Anem a continuar. Ell ens ha donat l'exemple vital i nosaltres també. El pobret. Més val que no el fem patir més. Doncs bé, marxaríem. Jo sóc el de semàfors en vermell. Visca. Visca. I estem amb tu. Ens posem seriosos. Apoyem. La veritat, la cosa s'ha de fer, si es fa, s'ha de fer ben feta. Exacte. I doncs, si voleu, a mi m'agrada el tema dels cronistes i aquelles coses. Anem a creuar semàfors, si algú vol fer la crònica dels semàfors que anem creuant i per aconseguir un dibuix, no? Al final tindrem un dibuix col·lectiu, doncs si ens emportem això... Ah, mira, otro en rojo.
¿Sabes que hay espacios de vacío? Entre coches. Una puta cascrita, ¿eh? Sí, ara hem d'esperar que fos l'any. Sí, a veure què pensa aquest home, no? Ha pitat el tio. ¿Sabes cómo entraba la señora?